una oreneta la primera. Ha arribat al poble i l'home que treballa al camp i la noia que passa pel pont i el vell que seu en un marge fora vila. I fins aquells que en l'estretor de les fàbriques tenen la sort de veure una mica de cel. Han sabut la notícia. L'oreneta ha volat una mica indecisa, ran mateix de l'aigua del riu. S'ha enfilat pont amunt, ha travessat xisclant la plaça i s'ha perdut pels carrers en silenci. I s'ha perdut pels carrers en silenci. La mestressa que torna de comprar ho ha dit als bailets de l'escola i aquests a les dones que renten el safareig públic i elles ho han cridat a l'home que empeny un carretó pel carrer. I l'home ho ha repetit qui sap les vegades i n'ha el ritme feixuc de la roda. Heus aquí el que diu: la primavera ha arribat al